moltíssimes gràcies, Ramon. Moltíssimes per la teva invitació per organitzar aquestes trobades que són molt importants per nosaltres, perquè som dos pobles al costat un de l'altre, sense enllaç, sense lligams. I és molt important crear aquests lligams. Per exemple, aquest matí, per exemple, només parlar entre nosaltres, això sí que és molt, molt important. Moltíssimes gràcies per organitzar-nos i moltíssimes gràcies als Angelets de la Terra. El projecte Camí de Mar, a veure, a on són... No se'n sent molt bé, no? Sí, si voleu venir, sisplau. L'associació Camí de Mar és un projecte que em va presentar la gent de Camí de Mar a Sant Genís. A Sant Genís no n'hi ha mar. A Sant Genís no n'hi ha mar, però soc també vicepresidenta de la Mancomunitat Albera, Costa Vermella i Iberís i encarregada del desenvolupament econòmic i del turisme també. Aquest projecte és un projecte ambiciós, però molt interessant. Parlaves abans de trencar fronteres mentals i també s'han d'aprovar les fronteres físiques. I el tema del Camí de Mar és vorar aquestes fronteres, des d'Argenès fins a Malgrat de Mar. Ja existeixen camins de ronda, el camí del litoral, el chemin du litoral, des d'Argelès fins a Cervera. I després hi ha trossos que falten, que manquen. I és molt important fer una continuïtat entre Argelès fins a Malgrat de Mar. Però això significa que els municipis, que són més de 20, són 23 o 25 municipis, tenen interès a fer-ho. I això han fet un treball enorme per primer mirar on hi ha problemes, per fer connexions entre camins i camins i també per integrar un nivell cultural a aquest projecte, que és molt important. Us deixo parlar més bé que a mi del projecte i després, si hi ha preguntes, fem intercanvis. Moltíssimes gràcies. Bona tarda a tots i gràcies a tots i a tots vosaltres per poder tenir l'ocasió de presentar aquest projecte. Un projecte que alguns de vosaltres, no, com a alcaldes involucrats, esteu al cas, no, sobretot si sou costaners, podeu sentir parlar també, perquè últimament ha sortit també als diaris, notícies, no, d'aquest Camí de Mar, em sembla que era la setmana passada, el diumenge, la Guàrdia sortia, no, també a les pàgines. És un projecte ambiciós, mig i llarg termini. No? Llavors, la idea del projecte és poder unir, no? Com estàvem dient, des d'Argelès, des de la Costa Vermella, al nord, fins a Malgrat del Sur, tots aquests trams de camí de ronda que ja existeixen i són, uns estan en bon estat, uns altres no estan perfectament, i llavors hi ha uns que no existeixen, no? Que s'ha de veure, estudiar, veure què passa. I hem fet tot un treball primer tècnic, no? D'aquest estudi, llavors ara vam presentar fa uns dies a tots aquests 23 ajuntaments involucrats, diria la Diputació, altres consells comarcals, etc. Organismes. Llavors l'acollida ha estat molt bona, no? per de tots, per això, no? Perquè dius, no és que en el meu municipi jo arregli un tram, sinó que és, anem a tenir una visió de conjunt, no? De poder enllaçar. No? Com veieu aquí, seré breu, no? Són 250 quilòmetres de tram de recorregut. No ho veureu bé perquè us haureu d'apropar, però per exemple tenim que estan en bon estat 155 quilòmetres, 61 quilòmetres en mal estat, que es pot passar, s'ha de vigilar, potser s'ha d'anar al tato, i llavors hi ha uns 33 quilòmetres que no hi ha camí. Llavors hi ha variats, passa molt per l'interior, llavors la nostra idea amb els ajuntaments, no, és tot això s'ha de treballar tècnicament i
no? Que no només la part tècnica, sinó que hi han d'entrar doncs, paisatgistes, ambientòlegs, és a dir, tota tot una sèrie de gent professional per poder treballar això i dur a terme. Ja dic, és un projecte ambiciós a mig i llarg termini. I llavors, i passo a parlar amb el Lluís, que ens explicarà una mica com vinculem tot això, que no sigui només un passeig, sinó amb tot un altre aspecte que era més cultural. L'ensenyament i no faig servir mai el micròfon. Se'm sent o no? No. Aleshores, doncs, el projecte a nivell conceptual es va presentar en un congrés internacional de patrimoni de l'obra pública i en allà ja vam poder plasmar bastant aquesta vocació no només doncs, de crear ponts entre els dos, la Costa Vermella i la Costa Brava, i això donar-li doncs, tota una consolidació cultural a fi efecte doncs, d'augmentar el sentit d'identificació i pertanyença en tots els referents culturals, paisatgístics, perquè el paisatge doncs, té moltes dimensions. Una és l'estrictament física, però després se'n deriven altres que també són molt importants. I per exemple, en el sentit del paisatge cultural, doncs, nosaltres hi posem molt l'èmfasi en el fet que aquests llocs varen ser punts d'inspiració per la creació, l'esperit mediterrani s'hi fa molt palès en aquests llocs, i per això, per exemple, doncs, pel que fa a la Costa Vermella, nosaltres hem buscat un referent cultural de mediterraneïtat i d'inspiració clàssica, com va ser l'Arístides Maiol, no? L'Arístides Maiol. I després, pel que fa a la Costa Brava, doncs, la persona a la qual se li dona doncs, la idea doncs, de donar el nom de Costa Brava, la veritat, que va ser en Ferran Agulló. I llavors per cadascuna de les etapes que nosaltres hem previst o hem dissenyat, les hem dissenyat amb criteri doncs, de viabilitat, o sigui que la pugui realitzar una persona que no hagi de passar tot el dia caminant de sol a sol, sinó que després disposi, per exemple, de la tarda per conèixer doncs, la realitat del lloc, visitar el poble, si és de fora doncs, hi pugui pernoctar, etc. No? O sigui que d'aquesta manera doncs, nosaltres creiem que és un projecte a benefici de tothom, realment de tothom. Des del punt de vista cultural, des del punt de vista de retrobament entre dos territoris que són veïns i de vegades malauradament no gaire coneguts recíprocament. Després, moltes altres coses que ens uneixen, la història, la llengua i també doncs, l'aspecte, per exemple, de superar a nivell turístic el que és l'estacionalitat. Per exemple, durant els mesos de tardor o d'hivern es pot fer aquest tipus de turisme o de visites que són molt respectuoses amb el territori perquè ja el propi mitjà de locomoció, que és fer-ho tot caminant, doncs ja defineix molt el perfil, podríem dir, de la persona visitant que recorre el territori. I els llocs de treball vinculats al sector turístic que tenen més relació amb la cultura i amb totes aquestes altres dimensions, doncs solen ser llocs de treball per tot l'any i per tant superem també la precarietat en el sector, podríem dir, de l'activitat turística. Això, entre altres coses, també, evidentment, si és un camí que és per als visitants, encara més motiu ho és pels residents, de manera que estem aquí apostant per una inversió en salut i qualitat de vida, que tots els professionals i les professionals del món de la salut i de la psicologia doncs, estan plenament d'acord que aquest tipus d'inversions estalvien molt a nivell doncs, de problemes de salut, d'excessiu sedentarisme, per tant, doncs, el senderisme i no tant el sedentarisme, tot i que les dues paraules s'assemblin una mica. Molt bé, doncs, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. No sé si hi ha preguntes o si l'alcalde de Cervera vol intervenir.
Sí, que tu ets molt interessat, no?, per fer l'enllaç entre el nord i el sud. Bon dia a tothom. Gràcies a la Mont de nos invitar, al cabre de Pascarà de nos acollir. Doncs jo sóc l'alcalde, el jove alcalde, des de Don Disbuim, alcalde de Cervera. Doncs, bueno, a Cervera sem un poc particular perquè nosaltres tenim sempre un peu a Catalunya Nord i un peu a Catalunya Sud. Sem transfrontalers, compartíem Portbou, ha estat sempre. Per l'economia ferrocarril, després el molt de port, el waterpolo, la natació, el futbol, el rugby menys, perquè no està més promocionat a Espanya que a França. Però hi ha molts catalans del sud ara que venen a veure el sap. Aquesta tarda hi ha un partit important. Hi ha molt identitat. Els bascos. Hi ha molt identitat catalana en el camp. Doncs això dels dos pobles, són dos pobles nascits del ferrocarril, que sigui Portbou, que estava feia partida de Colera, era Colera que era el terme de Colera, i Cervera era un poble que érem de Banyuls. Doncs per donar l'evolució del poble, 1850 hi havia 50 persones a Cervera, 5 famílies, vivien de la pesca i la vinya. En 1870, amb l'arribada del ferrocarril, som 500. I en 1888 devenim un poble, amb el nom de poble, i doncs hi proveu quasi és igual, doncs una forta economia transfrontalera de trens, de mercancies, després hi ha hagut la retirada, moltes coses que han fet que els dos pobles són molt lligats. I doncs nosaltres això de compartir sempre ho hem fet, i si ho podem fer encara més fort i més gros, segur que és important, i aquesta connexió és el tall de camí de la ronda, que és el més connectat sense parada. Doncs serà una cosa molt bona de poder fer un tall de camí directe, sense parada, fins a on continuem, fins a Malgrat de Mar. Doncs, és molt atractiu. És molt atractiu per la banda de França i per la banda de Catalunya. Doncs, si podem aconseguir fer això, em sembla que és molt important. Després, parlar dels trens, això dels trens, hi ha una mica d'amelioració amb la connexió. Abans, entraves a l'Espanya i parlaves a vegades dues hores, o si no, l'altre tren havia partit i te calia quedar poc fins a l'endemà. Va una mica millor. El que falta és... Jo he fet a peu de Portbou a Cervera, les voltes a Cervera-Portbou, perquè no hi havia connexió a vegades. El que falta són més trens i més connexions. Això falta. Això falta, i això és una cosa molt important. Nosaltres tenim un projecte amb l'alcalde de Portbou de fer dos llocs culturals de presentació de Cervera i de Portbou, que són més o menys deixades, i per portar la cultura i fer un museu ferrocarril de la retirada, d'exposició, i de tenir quelcom de molt connectat entre les dues estacions per donar vida i que hi hagi una promoció per fer venir la gent i fer connectar la gent amb els dos països. I per concluir, vull dir que ja per això aquesta trobada és molt rica, perquè hem encontrat en Lluís, l'alcalde de Canyón, i ja sé on diré a menjar carlots. Doncs molt bé. Si hi ha algú que vol... Canet de Mar. Estem per la costa, eh? Després
Els de l'interior també heu de dir alguna cosa, perquè... Sí, gràcies. Gràcies, Ramon. Molt agraïts des de Canet de Mar de ser la segona trobada que es fa. Voldria preguntar, aquesta iniciativa ens ha agradat molt, del Camí de Mar, si heu pensat o us heu plantejat allargar-ho fins a Canet de Mar, per exemple. Perquè nosaltres som un poble molt proper a Malgrat i nosaltres ens ha sorprès que es quedés aquí a Malgrat quan des de Malgrat fins a Canet hi ha camí de ronda per anar-hi a peu. Per tant, imagineu-vos si poguéssim anar des de Canet de Mar fins a Canet del Rosselló, per exemple. Aquí ens la proposta. Bé, la resposta, que evidentment és per el tema de les denominacions de les dues costes. Llavors, la Costa Vermella està molt definida perquè està en el departament del Rosselló, però no és tota la costa rossellonesa. Ens vam assessorar molt abans de fer l'etapa inicial i l'etapa final. I aleshores l'etapa d'inici és en el municipi d'Argelers, però no tot el municipi d'Argelers, sinó a partir d'una platja a la zona meridional que es diu la platja del Racó, o Racó en francès. I aleshores allà és el punt d'inici justament. I llavors la finalització de la Costa Brava coincideix amb la demarcació de Girona, que és a Blanes, però tota vegada que comparteixen Blanes i Malgrat de Mar el delta de la Tordera, que és un espai molt important d'interès natural, no només a nivell terrestre, sinó també a nivell marítim, doncs vam donar com a lloc de finalització l'església parroquial de Sant Nicolau a Malgrat de Mar. De totes maneres, una cosa no treu l'altra, i evidentment, a partir de Malgrat de Mar, el caminant o la caminant té diverses opcions. Una és anar coneguent, evidentment, la comarca del Maresme, i després també pot retornar el que nosaltres diem intermodalitat sostenible, no? Tornant en ferrocarril cap al punt d'inici, o bé es pot adreçar al Cap i Casal i, per exemple, conèixer la Basílica de Santa Maria del Mar a Barcelona, que té molts referents també, evidentment, litorals, com indica el seu propi nom. Però ens agrada molt que hàgiu fet aquest comentari. De fet, deixa'm dir-te una cosa, que històricament el comtat de Girona, que és un comtat carolingi, com el comtat de Rosselló, que creia Carlemany, acabava a Caldes d'Estrac. Per tant, tindria molt de sentit i tindria molta gràcia que els comtats carolingis es poguessin unir des del Rosselló fins al comtat de Girona, que seria a Caldes d'Estrac. Per tant, hauria de passar per Canet. No pot ser comtat. Recollint la consideració que has fet i dic que treballarem el tema. Sense res de Rosselló. Ara anem cap a l'interior de la planta de Rosselló amb llibre que és de Pesillà de la Ribera. Precisament perquè hi ha un projecte també molt interessant que se diu Ester. És exactament el mateix camí, però que va d'entre seguint la TET. I que pel moment ja és quasi acabat de Pesillà de la Ribera i Sant Feliu fins a Canet. És molt bonic, segueix la TET. Això fa que seria una manera de fer venir la gent de cap a la muntanya, de la muntanya, un dels comarques de Conflent del Rosselló, i connexar fins a això, que iria cap al Canet de Mar, finalment. I hi ha un senyor, Sebastiès, que ha dit els comtats carolingis, però a Pesillà tenim un projecte que ja és acabat d'una manera, diria, teòrica, i que esperem l'ajuda de l'Europa, que és pel moment en bon camí, que és un centre d'interpretació de les celleres i de les sagreres dels comtats carolingis. Per què s'ha fet això? Perquè hi ha a Perpinyà un professor d'història medieval, que es diu Raimat Catafó, que va fer una tesi absolutament extraordinària
sobre el naixement dels pobles al moment de la reconquista carolíngia. I amb l'Aimat Catafó i la Universitat de Perpinyà, que treballa també amb Girona, van tenir idea de fer un centre d'interpretació d'això. I nosaltres, de Pesillà, ens vam posar en contacte i amb dos arquitectes, un de Perpinyà i l'altre de Barcelona, han fet un projecte extraordinari. Ara Pesillà és pas un poble gran, busquem la sols, finalment, busquem la... Però és l'única cosa que manca, perquè tenia una casa medieval molt gran, a Pesillà, que anava molt bé, amb la muralla, i tot això, doncs, si acabem de buscar el pressupost, pensi que és el bon camí, tindrem un centre d'interpretació a Catalunya Nord, però que també és per Catalunya Sud, si voleu, almenys pels comtats carolíngics fets a Barcelona. Perquè els pobles van néixer tot en aquest moment, tots els pobles que tenim, sota aquesta forma de la Cellera i de la Sagrera. La Sagrera era l'Estatut, els 30 passos amb la Iglesia al mig, 30 passos sagrats, i la Cellera era la funció, era això que hi havia un cellers per guardar totes les coses que necessitava la gent, i que van permetre el naixement d'aquests pobles que van resistir finalment a l'imperi àrab que era darrere de Montserrat en aquest moment. I doncs això és un moment molt interessant i em sembla que hi ha l'explicació d'això, però és una manera de recuperar la història comuna, perquè és el principi de la nostra història comuna, això. És una manera de recuperar i també una manera de donar sentit als pobles i al patrimoni. Perquè dins d'aquest projecte hi ha també un projecte d'arquitectura perquè la gent trapi assessorament per fer una restauració intel·ligent i patrimonial dels pobles, com s'ha fet aquí. Perquè s'ha fet per tot així, sobretot a Catalunya Nord, com la gent ha perdut la història, sovint hi ha desenroquen coses que tindrien pas de desenrocar, si voleu. Encara ha passat un guany. A fosques han destruït la muralla, perquè el professor és molt això. Vete aquí, doncs, si voleu, si això funciona, em sembla que seria que s'ha interessat de fer nexus i d'anar a fer nais i venís treballant amb la Universitat de Perpinyà i la Universitat de Girona. Molt bé, gràcies. Bé, finalment, la torre, eh? Si hi ha encara gent que vol parlar, queden 8 minuts en total, perquè després de les 12 hem d'anar a fer les petites reunions aquestes i també la foto del grup. Hola, jo voldria exposar un projecte que ja està en marxa des de Sant Martí del Bars, a la comarca de Lluçanès. Hi ha un projecte que segurament companys d'Osona ja ho coneixen, és el camí Ramader Marina. Això és un camí que m'ha recordat molt que es vol projectar de la costa, de 240 quilòmetres. Arranca al llac de les Bulloses, de sobre Llívia, fins a Vilanova i la Geltrú. Passa a les comarques del Garraf, el Penedès, Berguedà, Bages, Osona, no? Ho toca Lluçanès, Berguedà, la Cerdanya, i connecta Opes, com té pel company que tenim aquí de Peringuet a Eix, els Angles i Sant Agustina. O sigui, és un projecte que si us poseu ja en una associació, és una fórmula que serveix perquè el projecte tingui davant, ho recomano. Us agraeixo, tenir-ho davant, a través d'una associació, ara mateix hi ha tres centres d'interpretació, una a Llívia, una a Lluçà i una a Santa Margarida i els Monges. Per tant, agraïts i contents que hi hagi un altre projecte que enllaci França i Catalunya. Perdoneu, Catalunya Nord i Catalunya Sud. Gràcies. Ah, perdó. Bob, Darius o... Ivo. La terminologia és important, Catalunya Nord, Catalunya Sud, canvia tot com anomenem els espais geogràfics. Gràcies. Bueno, gràcies a l'organització. Veig que em sorprèn que avui ens estem assabentant de molts projectes que no sabíem i de moltes idees que no sabíem. Això és sorprenent. Però el més sorprenent
és el fet de que no hàgim sabut fins ara. Penso que ens falta un punt de contacte, un punt de comunicació, i hem parlat de camins i de terres, i hem tocat de peus a terra, ara hauríem de fer un salt i parlar d'algun sistema que via internet puguem tenir tots accés a aquests projectes, que si hagués sigut així avui ja els podríem tenir treballats, ja els podríem tenir pensats, i que a més hi tinguem accés tots, i que tots tinguem també l'oportunitat de passar per aquest punt de contacte comú totes aquestes idees i tots aquests projectes perquè tothom se'n pugui assabentar. Bueno, seria un projecte més, però que llenço com a idea per veure si algú... jo personalment sóc negat per la tecnologia, però m'imagino que hi ha gent que la tecnologia la domina i que això, que per mi seria molt complicat, probablement per ell sigui molt fàcil. És a dir, crear un punt de contacte comú on hi puguem tenir accés tots i on puguem buidar tots les nostres idees. De fet, és això que els angelets hem pensat i parlat, que la primera trobada, la segona trobada era per fer amistat, ens conèixer, però la tercera i la quarta ja començarem a tractar aquests projectes concrets i altres i idees que encara no s'han concretitzat, i és el moment perquè mira. És com el llibre blanc de Catalunya Nord, que hem posat ple de municipis, que a veure què fa aquest i aquest i aquest, i tot, el poble del costat no sabien què feien també, o què feien no sé què, quan són veïns del Rosselló, no del nord i del sud, perquè les fronteres mentals no són només entre el Rosselló, l'Empordà o la Catalunya del Sud, dins de la Catalunya Nord hi ha fronteres mentals. Dos pobles veïns, a mi em diverteix, per les batalletes i tot, que no ens parlem des de fa 150 anys i no sé què, i no sabem ni què fan i no volem saber, no sé... És divertit, però a vegades això ens frena, aquests enfrontaments. Els catalans tenim problemes, no és els francesos o la GEC o no sé què, no, entre nosaltres mateixos ja tenim... Per tant, tenim una mateixa llengua, una mateixa cultura, una mateixa història, no? És que hem de recordar això que... No, és que... No sé si és de l'època de Carolingi que estem enfadats, però... o que tenim problemes aquests, però els tenim segur, eh? Bé, bon dia. Jo només, escoltant els companys, posant valor o la potencialitat que té tota aquesta xarxa de camins ja existents, aquí s'ha presentat el Camí del Mar, com un projecte més urbanístic i urbà, però sí que és veritat que el territori està ple ja de camins marcats, a nivell sobretot excursionista, però que permeten connectar i conèixer i descobrir el territori. Parlaven des de Sant Martí d'Albars, però també existeix el Camí dels Bons Homes a la Cerdanya, o reclamant una mica si el de Canet ja l'arribem fins a Mataró, hi ha un camí d'exili també, que es diu justament el Camí del Lot, i uneix municipis que ja estem aquí, com Arbúcies, Sant Hilari i Olot. Per tant, hi ha molta possibilitat i crec que hi ha un potencial important aquí, tot aquest teixit de camins que reclamen també aspectes històrics que ens uneixen entre les dues Catalunyes. Així que penso que també ho hem de tenir en compte. Seria l'última, o si de fet hi ha un altre que vol dir alguna cosa? Tenim uns minuts. Bé, bon dia. Jo vinc d'Espolla, a l'Almeda, i reconèixer que gràcies al prefecte dels Pirineus Orientals hem fet una descoberta del que és els nostres veïns del nord amb la iniciativa que van tenir de tancar els passos de frontera i el Vall de Nus. Llavors, més enllà dels camins i que hem estat comentant ara, jo una altra de les coses que trobo que hi ha un dèficit és el coneixement del que passa a un costat i a l'altre de la frontera. A vegades ens és més fàcil tindre informació sobre qualsevol concert o activitat que passa al sud de la península que no el que pugui passar al Rosselló, per exemple. No? I això és un dèficit que només el podem solucionar a base de que la informació circuli i trobar la manera perquè arribi. I un altre dels dèficits que trobo i que penso que dependria molt de nosaltres trobar-hi fórmules per solucionar-ho
és tindre coneixement sobre propostes culturals de tota índole que es fan a un costat i l'altre de l'Albera. Ens faríem creus, bueno, no, ara no vull posar prova a ningú, però si haguéssim de fer a la gent del sud una reflexió sobre els noms que ens venen al cap de com parlem de músics i cantants de la zona del nord, segurament la llista seria molt curta, dramàticament curta, no? I a fe de Déu que hi ha gent que està fent coses molt interessants i que aprofito que si els Angelets teniu un col·lectiu de músics, que teniu un col·lectiu de gent que has parlat també de la fotografia, doncs tota aquesta informació hauria d'arribar als regidors que estan treballant tota la programació cultural al llarg de l'any, les entitats i els promotors que tenen propostes que fan durant tot el recurs de tots els mesos, haurien de tenir en cartera tota aquesta gent que està fent activitats en català des del nord, perquè crec segurament que el mercat del nord és molt limitat i que agrairia molt poder tindre actuacions més enllà de la frontera. Sí. Seguir amb el comentari que fèieu ara d'intercanvis culturals i tal. Nosaltres teníem en marxa dos projectes en aquests moments. Tenim més per l'Hospital de Sondrer, o sigui, tenim una certa experiència en projectes de Sondrer. En tenim un ja molt en marxa, que és una escola trilingüe, per la situació del territori, que anirà suportar fons europeus. I després tenim un parell de projectes culturals que eren dels que volia parlar perquè no se'n parla i jo crec que cal posar-nos tots en contacte. Tenim un projecte aprofitant que el 21 de setembre és Dia del Patrimoni a França, és el Dia del Patrimoni a França, i aquest any és el bicentenari del naixement de l'Anselm Clavé. Tenim previst fer una trobada de corals del nord i del sud, i precisament l'acte central serà el Pont Internacional de la Guingueta, de Pulmadam, amb el qual ja si es posa una imatge, una eina que puguem conèixer, anirem penjant històries d'aquestes. I un altre més lúdic, resulta que, un altre molt més lúdic, resulta que els catalans del nord i del sud juguem a les cartes, i juguem a les cartes catalanes, que el millor que es diu la baralla espanyola, però resulta que són les cartes catalanes, que a més no tenen la mateixa dimensió de les cartes una mica més grans. I hi ha iniciatives de fer per la Cerdanya, per diferents llocs de la Cerdanya, es juga el truc, es juga molt a la Cerdanya, no? I resulta que el truc arriba de Catalunya nord fins a determinats llocs del sud de la Catalunya sud, on la diuen la Botifarra, o la Brisca, o històries d'aquestes. Són projectes que tenim en marxa i que també ajuden a ajuntar molt el territori i a fer